Bon dia a tots. Benvinguts al monestir de Sant Miquel de Reis. Va començar tot seguit l'acte solemne d'inauguració del curs acadèmic 2018-2019 de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, presidit pel conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport i el president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. En primer lloc, intervindrà l'acadèmica secretària de la institució que donarà lectura a la memòria d'activitats 2017-2018. Té la paraula la il·lustríssima senyora Verònica Cantó Domènech. Honorable conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, honorable president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, il·lustríssimes acadèmics i il·lustríssims acadèmics, distingides autoritats, senyores i senyors, bon dia. L'Acadèmia Valenciana de la Llengua inicia avui per primera vegada un acte solemne d'inauguració de curs acadèmic i ho fa encabint també en esta obertura el reconeixement a dues persones que han dedicat tota una vida a l'estudi del valencià en dos camps específics, el de la gramàtica històrica, l'onomàstica i la història del lèxic, en el cas del professor Josep Gulsoy, i el de la sociologia de la llengua, en el cas de Rafael Lluís Miñoles, que avui rebran la medalla de la institució, com anteriorment ho feren Pere Maria Orts a títol pòstum en el 2015 i Germà Colón en el 2016. D'altra banda, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, per a complir les funcions que legalment té encomanades, com ara determinar la normativa oficial del valencià en tots els seus aspectes, fixar les formes lingüísticament correctes de la toponímia i l'onomàstica oficial de la Comunitat Valenciana per a la seva aprovació oficial i vetllar per l'ús normal del valencià, du a terme una activitat àmplia i diversa que abraça diversos àmbits d'actuació, com es podrà observar en la memòria d'activitats de la qual farem lectura tot seguit. Una memòria que temporalment se situa entre l'1 de gener de 2017 i el 31 d'octubre de 2018, de manera excepcional enguany per tractar-se de la primera vegada que es fa en un acte públic i solemne. El primer fet que cal posar de relleu és que el 3 de febrer de 2017 va culminar el procés electoral iniciat el 5 de desembre de 2016 amb l'elecció com a president de la institució de l'acadèmic Ramon Ferrer Navarro i de la Junta de Govern de la institució conformada pel vicepresident Joan Rafael Ramos Alfajarín, la secretària Verònica Cantó i els vocals Honorat Ros i Immaculada Cerdà. La renovació dels càrrecs va comportar també la reestructuració dels òrgans de treball de la institució que es va veure reflectida en les seccions i comissions següents: lexicografia i gramàtica, onomàstica, foment de l'ús del valencià, terminologia i assessorament lingüístic, documentació i literatura, publicacions i comunicació, comissions de textos religiosos i comissió de Sant Vicent Ferrer, escriptor de l'any 2019. Per tancar este preàmbul, cal destacar que la vacant causada per la defunció de l'acadèmic Josep Lluís Domènech Zornoza es va cobrir el 21 de juny de 2017 quan el ple va escollir com a acadèmica la senyora Maribel Guardiola Savall, que prengué possessió del càrrec el 18 d'octubre de 2017. Procedim ara amb la memòria d'activitats que hem dividit en diferents apartats a fi que pugui representar d'una manera òptima l'actuació diversa de la institució. Normativa lingüística i onomàstica. La tasca d'incorporació de noves veus al DNB o de modificació o supressió de les existents continua duent-se a terme des que aquesta obra normativa es va aprovar el 31 de gener de 2014 i així, en el període que ens ocupa al llarg de l'any 2017, s'han adoptat 8 acords i 9 acords en el 2018 fins al dia d'avui, que s'han incorporat de manera immediata a la versió electrònica del diccionari. D'altra banda, convé posar de relleu, perquè són dades ben significatives, que les consultes telemàtiques fetes a aquesta obra en l'any 2017 van ser de més de 9,5 milions, mentre que enguany, a data d'avui, ja han assolit la xifra de 10.800.000. Volem destacar que la xifra acumulada de consultes des de la seva obertura al públic el 5 de febrer de 2014 s'aproxima als 37 milions, amb una progressió anual ben destacable i amb una mitjana de més de 21.000 consultes diàries.
Finalment, cal subratllar l'aprovació en el ple del dia 1 de juny de 2018 de l'acord normatiu sobre algunes convencions ortogràfiques consistents en la reducció de l'accentuació diacrítica a 15 casos i alguns aspectes lingüístics referits a la dièresi, el guionet i la duplicació de la R. Una altra eina informàtica de consulta pública és el portal terminològic valencià, Porterval, que es va aprovar el 26 de juny de 2015 i que és el web d'accés al recull lexicogràfic seleccionat de l'ABL que arreplega les unitats terminològiques específiques de determinats àmbits i dels neologismes que, bé pel seu caràcter especialitzat o innovador, no és possible o adequat integrar en el diccionari. Este projecte té una naturalesa complementària respecte al DNB i permet que aquelles formes que no estan plenament consolidades puguen introduir-se prèviament al Porterval i a partir de l'evolució que tinguen i del grau de reconeixement que assolisquen en la comunitat científica i en la societat, en una fase posterior siguen susceptibles d'incorporar-se al diccionari. En aquest projecte, l'ABL col·labora amb institucions científiques, tècniques o terminològiques, com ara les universitats i el TERCAT. I així, al llarg del 2017, el ple ha adoptat 10 acords d'incorporació de paraules al Porterval, mentre que en el 2018 s'han adoptat 8 acords. Les consultes fetes al Porterval en l'any 2017 han sigut de vora 46.000, mentre que en el que va de 2018 ja s'han fet més de 71.000 consultes. Cal tindre en compte que des de la seva posada en funcionament el 27 de maig de 2016 s'han realitzat vora 143.000 consultes. La tercera ferramenta informàtica que l'Acadèmia ha posat a l'abast del públic és el Corpus Informatitzat del Valencià, el CIVAL. Aquesta aplicació permet fer consultes sobre paraules i estructures sintàctiques en una base de dades que recull més de 10.000 textos des del segle XIII fins a l'actualitat. Encara que es tracta d'un instrument de consulta adreçat bàsicament als especialistes, cal fer notar que des del 29 de juny de 2015, en què es va posar en el web institucional, els usuaris han realitzat més de 220.000 consultes. Pel que fa a l'onomàstica, l'ABL també disposa en el seu web del Corpus Toponímic Valencià, que des que va ser aprovat el 28 de novembre de 2008, permet la cerca dels topònims de la Comunitat Valenciana. En aquest sentit, cal destacar la tasca de normalització de topònims i dels noms de municipis que du a terme la institució. I així, des de les seues competències legals administratives, en 2017 es va aprovar l'informe sobre l'alteració de nom de Vilafranca, Villafranca del Cid, mentre que en el 2018 han sigut 4 els informes aprovats, concretament el de la denominació valenciana única d'Algímia d'Alfara, el de Benlloc, sense l'H final, la denominació bilingüe de Nàquera i el canvi de nom del municipi de Genovés per el Genovés. Convé destacar que també s'ha aprovat la denominació dels topònims majors, el Mondúber, la Serrania o els Serrans per la forma la Serrania i el canvi dels exònims valencians Salines i Benijòfer. Per a tancar aquest apartat, subratllem que l'11 de juliol de 2017 es va firmar un conveni amb la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, departament al qual està adscrit l'Institut Cartogràfic Valencià, per a dur a terme la jerarquització per escales dels topònims continguts en el nomenclàtor toponímic valencià, un treball que consisteix a classificar els topònims per a les escales de representació U50.000, U100.000 i U250.000. Encetem ara un segon capítol, el dels informes i de les declaracions institucionals, perquè una altra de les competències de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua és informar sobre l'adequació a la normativa lingüística de l'ABL dels textos produïts per les institucions públiques o que requereixen l'aprovació oficial, així com del de la producció audiovisual de la Comunitat Valenciana. És en el desplegament d'aquest marc legal on cal inserir els informes que elabora la institució. En aquest sentit, al llarg de 2017 s'han realitzat i aprovat 3 informes, a saber, sobre el projecte d'ordre de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, pel qual es regulen els certificats oficials administratius de coneixements de valencià de la Junta Qualificadora, el personal examinador i l'homologació i la validació d'altres títols i certificats,
sobre el llibre d'estil de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació i sobre el projecte de decret del Consell pel qual es deroga el decret 9/2017 de 27 de gener, pel qual s'estableix el model lingüístic educatiu valencià i se'n regula l'aplicació en els ensenyaments no universitaris a la Comunitat Valenciana. També es va aprovar la moció de recolzament al dret civil valencià després de les sentències del Tribunal Constitucional, mentre que enguany s'elaboraren i aprovaren les al·legacions a presentar al projecte de decret del Consell pel qual es regulen els serveis lingüístics valencians i es crea la xarxa pública de serveis lingüístics valencians. D'altra banda, l'ABL també expressa el posicionament, les preocupacions, les inquietuds i els recolzaments a través de les declaracions institucionals i des del seu inici la institució mai no ha eludit pronunciar-se públicament en tot allò que afecta la nostra llengua. En aquest sentit, en el 2017, l'ABL va fer 2 declaracions institucionals, concretament sobre la competència lingüística del personal de les administracions valencianes com a garantia dels drets lingüístics dels valencians i sobre la reclamació de la posada en marxa de la radiodifusió i la televisió públiques de titularitat de la Generalitat, mentre que enguany ha donat suport institucional a les comunitats educatives valencianes en els seus esforços i treballs continuats i complexos per la dignificació de l'ensenyament i a favor d'un aprenentatge racional de llengües on el valencià ha de constituir, sens dubte, un puntal bàsic. Encetem el tercer apartat, el de les col·laboracions amb institucions públiques i entitats privades. Des de l'inici, l'ABL sempre ha considerat la importància de col·laborar amb altres institucions i entitats a fi de contribuir, en la mesura de les seues possibilitats econòmiques i humanes, a fomentar la investigació lingüística, a potenciar la presència del valencià en l'àmbit local, al foment de la llengua pròpia en la premsa i en les ràdios locals, mitjançant una convocatòria pública pròpia destinada a entitats sense ànim de lucre, dotada enguany amb 35.000 euros. També a contribuir a la difusió de la lectura en valencià, d'escriptores i escriptors valencians, del llibre valencià, de l'escriptura escolar en valencià, del teatre i de la música valencians, que propicien diferents entitats públiques o privades a través de línies pressupostàries nominatives ad hoc. És amb la finalitat d'assolir aquests objectius que l'ABL ha signat convenis en el període que ens ocupa amb diferents institucions i entitats, com la que hem esmentat adés de la Conselleria d'Habitatge, amb la Universitat de València per a la col·laboració cultural, educativa i científica en activitats relacionades amb la promoció del valencià, els convenis singulars amb els ajuntaments d'Alzira, Vila-real, Gandia, Vinaròs, Dénia, Alcoi, Borriana, Elx i Benicarló, amb la Universitat de València per a l'elaboració de la tercera fase de l'Arxiu Audiovisual de la Llengua, amb la Societat Anònima de Mitjans de Comunicació de la Comunitat Valenciana, amb el patrocini de programes culturals i de base lingüística, tant televisius com radiofònics, o amb Acció Cultural del País Valencià. Per la seva significació destaquem la col·laboració amb l'Ajuntament de Iecla, un dels 3 municipis de Múrcia que tenen la zona valencianoparlant del Carxe, on des de fa 13 anys l'ABL col·labora amb la Universitat Popular en l'organització de cursos de valencià. Així mateix, també es va editar un opuscle especial, Toponímia del Carxe, regió de Múrcia, amb la col·laboració dels 3 ajuntaments de la comarca, Iecla, Favanella i Jumella. Finalment, una menció especial mereix la col·laboració entre l'Acadèmia i l'Institut Valencià de Cultura, que es va iniciar en l'any 2014 a fi de fomentar el teatre i la música en valencià, i on l'ABL ha aportat vora 125.000 euros. El quart capítol, el dedicat a foment del valencià, es referirem en primer lloc a la celebració de l'Escriptor de l'Any, un projecte que l'Acadèmia va iniciar en 2004 amb la finalitat de la difusió dels lletraferits, erudits i erudites i intel·lectuals valencians i que fins enguany ha homenatjat els fets culturals o les figures literàries següents seguint un ordre cronològic. Els escriptors valencians de l'edat moderna, Constantí Llombart, Manuel Sánchez Warner, les normes del 32 i els escriptors castellonencs, del primer terç del segle XX, Jaume I, Francesc Eiximenis, Enric Valor, Teodor Llorente, Vicent Andrés Estellers, Joan Roís de Corella, Carles Salvador, Isabel de Villena i els misteris assumpcionistes d'Alacant, València i Castelló. Com a dada especialment rellevant, cal fer constar que la inversió total fins avui de l'ABL en aquest projecte s'aproxima als 2 milions d'euros. Com a fets destacables, en el 2017, dedicar de manera
prorrogada Isabel de Villena, referirem al cicle anual de conferències Dones i Literatura, que es va celebrar a l'Aula Magna del Centre Cultural de la Nau, amb la finalitat de posar en valor l'aportació de les dones al llarg del temps en la literatura, la història, l'educació i el dret, a través de conferències impartides per expertes provinents de la política i de l'àmbit universitari i acadèmic. I també a l'exposició itinerant titulada Isabel de Villena i el seu temps, que va estar present en 61 sales del nostre territori. Pel que fa al 2018, dedicat als misteris assumpcionistes, destaquem les 2 jornades per a la difusió del misteri d'Elx, que es van celebrar a Alacant i a València i que es va centrar en l'argument, l'escenografia, la història, la música, el text, la llengua i la vessant didàctica del misteri, el concert de la Capella i de l'Escolania del Misteri d'Elx el passat 6 d'octubre al Palau de les Arts, que va ser enregistrat per Apunt, i la reunió plenària de la institució a Elx el passat 26 d'octubre amb motiu de les representacions extraordinàries del misteri. Pel que fa a l'exposició, s'ha pogut fer 39 itineràncies. L'altre aspecte que dona títol a aquest apartat és l'organització de diferents jornades de caire lingüístic, literari, sociolingüístic i cultural. A fi de no ser exhaustius, destaquem del 2017 el cicle de conferències dedicat a Ramon Llull, amb la participació dels erudits Albert Jau, Joan Francesc Mira i Maria Isabel Ripoll, la 11a jornada d'onomàstica Elda Petrer, la 6a jornada d'escriptors valencians actuals, dedicada a l'assaig valencià en homenatge a Joan Fuster, la jornada sobre els models lingüístics de la comunicació audiovisual en col·laboració amb l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i la jornada de terminologia que amb el títol «L'activitat terminològica com a base per a l'expansió de l'ús social de les llengües» va coorganitzar l'ABL i el TERCAT i que compta amb la participació d'especialistes de les llengües de l'Estat. I del 2018 posem l'accent en la jornada onomàstica de les Terres de Penyagolosa, que es va celebrar a Atzeneta del Maestrat, i en el curs sobre contingut i metodologia dels diccionaris, que amb el títol «Els diccionaris ara i demà, homenatge a Francesc Ferrer», es va celebrar el passat octubre a València. Per últim, destaquem les jornades de sociolingüística d'Alcoi, on l'ABL és coorganitzadora juntament amb la Politècnica, l'Ajuntament, l'Institut d'Estudis Catalans, la coordinadora de l'Alcoià Comtat pel Valencià i el Centre Cultural Ovidi Montllor, que enguany ha complit 23 edicions, el curs d'introducció a la didàctica de la llengua com a idioma estranger, que organitza l'ABL, l'Institut Ramon Llull i la xarxa Vives d'Universitats, en col·laboració amb els ajuntaments de Vinaròs i Morella, i finalment l'estada lingüística d'estiu que se celebra en el mes de juliol i que organitza l'Acadèmia i l'Institut Ramon Llull per a alumnes dels lectorats de les universitats estrangeres financiades pel propi institut i també per la Generalitat Valenciana. En l'apartat dedicat a les publicacions, cal fer notar que des de l'1 de desembre de 2017 el ple aprovara el Pla de Comunicació i el Pla de Publicacions. En el període que ocupa la present memòria s'han publicat 30 obres de diferent temàtica i extensió, de les quals destaquem la traducció literària, estudis sobre la traducció i la literatura valenciana, homenatge a Joan Francesc Mira, diferents opuscles de la sèrie Toponímia dels pobles valencians, el vocabulari visual amb molt de gust amb motiu de la designació de València com a capital mundial de l'alimentació, 2 còmics, Carles Salvador, obra poètica completa, a cura de l'acadèmic Lluís Moisseguer, i diferents publicacions relacionades amb els misteris assumpcionistes. De totes les publicacions s'ha fet la presentació corresponent a diferents llocs de la pròpia ciutat, del Cap i Casal, o d'altres llocs, d'altres municipis valencians. I finalment destaquem el programa Acosta't a l'ABL. Es tracta d'una iniciativa que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua va posar en marxa ara fa 3 anys, dirigida fonamentalment a l'alumnat dels centres educatius valencians que tenen la possibilitat no sols de descobrir el monestir de Sant Miquel i dels Reis, sinó també i a més conèixer la tasca que desenvolupa l'ABL, realitzar tallers sobre llengua i cultura valenciana i fins i tot compartir una estona amb membres de la institució. En el 2017 es van fer un total de 18 visites, que va suposar, dividides en 32 grups per a un total de 916 visitants. Això és en el 2018. Com tots vostès hauran pogut observar, l'Acadèmia desplega una activitat ben intensa, repartida en actuacions de caire distint i en diferents àmbits. Arribats ací, però cal posar el punt i final a la lectura d'esta memòria corresponent al període 2017-2018, conscients que queden al calaix un gran nombre d'activitats singulars que la limitació del temps i la paciència del públic no permet d'enumerar. Moltes gràcies per la seva atenció.